Ja no tornarà, mai més. Per què t'entretens aquí si no hi ha esperança? Sí que hi ha esperança. Tot i que l'Aragorn sobrevisqués a aquesta guerra, continuaríeu separats. Per més que vencin en Sauron, l'Aragorn pugi al tron i es facin realitat totes les teves esperances, encara haurà de tastar l'amargor de la mortalitat. Ja sia per una espasa o pel lent desgast del temps, l'Aragorn morirà. I no hi haurà mai consol per tu. Cap alleujament que mitigui el dolor de la seva pèrdua. Al final trobarà la mort i serà una imatge de l'esplendor dels reis dels homes, gloriosa i inviolada abans de l'esfondrament del món. Però tu, filla meva, tu romandràs aquí, plena de dubtes i foscors, com un crepuscle d'hivern sense cap estrella. Viuràs aquí, lligada al teu dolor, sota arbres que es marceixen, fins que tot el món hagi canviat i els llargs anys de la teva vida s'hagin consumit.